Treballar amb les comunitats de veïns i fer una diagnosi del barri de Sant Roc per detectar quines són les famílies que pateixen problemes en el subministrament elèctric. Amb aquesta finalitat neix el projecte Bloc a Bloc, impulsat pel Consorci Badalona Sud i finançat pel Departament d'Afers Social, Treball i Família de la Generalitat. La iniciativa preveu resoldre la situació de vulnerabilitat energètica a través d'actuacions comunitàries. En aquesta primera fase del projecte, el Consorci durà a terme una auditoria d'aquells habitatges on cal protegir el dret dels seus inquilins per accedir als serveis de llum, gas i aigua. D'aquesta manera es començarà a treballar a les llars situades al carrer Alfons 12 i posteriorment s'ampliarà a d'altres zones del barri. Per a l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, cal resoldre els problemes d'arrel mitjançant un treball comunitari, afavorint així la convivència amb el veïnat i consolidant el teixit social del barri. Transformar les relacions de les famílies, per una banda, amb respecte a les condicions de les llars, de les condicions de seguretat, les condicions de pobresa energètica, tot el tema de subministres. Es farà una diagnosi de quina és aquesta situació i que també treballarà de com serà la relació d'aquestes llars amb la comunitat i la comunitat amb el barri, amb el districte. El projecte, que abordarà d'una manera integral d'altres aspectes sociolaborals de les famílies vulnerables, compta amb el finançament de la Generalitat. Segons la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, Dolors Bassa, aquesta iniciativa es complementa amb el Pla Estratègic d'Abordatge de la Pobresa Energètica des d'un àmbit social que du a terme el govern català, un pla que el departament presentarà a finals del mes d'abril. Nosaltres estem fent l'estratègia d'abordatge social en pobresa energètica. Jo crec que el tindrem ben definit a finals d'abril, on inclou des de plans d'ocupació per entrar a les llars, el que representa famílies a dins de la comunitat per poder fer primer de tot la distribució exacta d'allà on han d'anar, on hi ha més dificultat. La radiografia del barri de Sant Roc servirà per identificar les famílies que no poden pagar les factures per qüestions econòmiques, per diferenciar-les d'aquelles que no tenen contractat el subministrament i tenen la llum punxada. Es donen casos al barri de persones que sobrecarreguen el servei a causa del consum de marihuana, una qüestió de la qual no s'han volgut referir les administracions, ja que asseguren que és una competència dels Mossos d'Esquadra. A la plenari del Consorci Badalona Sud d'aquest dimecres també va servir per aprovar el Pla Integral de Transformació dels barris que el formen per als propers 3 anys. Sònia, en què consisteix? Doncs el pla té com a objectiu establir els principals eixos d'actuació en aquesta zona de la ciutat. La gerent del Consorci, Pilar Vallès, ha assegurat que l'entitat seguirà treballant per consolidar i ampliar els seus 3 àmbits, el de l'aspecte socioeducatiu, la promoció de les persones i el de comunitat i convivència. En aquest sentit, Vallès ha anunciat que en els propers mesos el Consorci treballarà en un projecte de salut comunitària juntament amb la Generalitat. A més, una de les apostes de l'entitat és instaurar un projecte amb professionals que treballin al carrer. Per fer-ho, ha explicat Vallès, volen treballar en equip amb altres administracions. Començar a tenir professionals que treballin al carrer, el que se'n diu educadors de carrer. Aquesta és una línia de treball que aquí el que volem és també l'ampliació i la implicació d'altres administracions, no només les que formen part del Consorci, que és Generalitat i Ajuntaments, sinó també altres administracions de l'àrea metropolitana, com és la Diputació de Barcelona, amb les quals estem treballant per poder iniciar aquest tipus de programes. Una de les línies estratègiques, com us hem explicat, és la del treball amb la comunitat per la convivència. De convivència al barri de Sant Roc, precisament, us volem parlar perquè aquesta setmana hem sabut que ha finalitzat la guerra entre clans, oberta fa més d'un any per l'assassinat d'un jove al port olímpic i que va provocar la fugida de desenes de persones del barri de Sant Roc i del barri de la Mina. Sònia. Sí, ho hem sabut gràcies a un article del periòdico que publicava dilluns passat amb el títol «Els peluos accepten el desterrament de la mina per acabar la guerra entre clans». L'article parla d'un pacte no escrit entre les famílies gitanes implicades que ha portat la calma als dos barris després de la tensió que es va crear pel conflicte. L'assassinat, recordem, es va produir a principis del 2016 i tot i que en poques setmanes van detenir els autors i els implicats, el conflicte no va quedar tancat així.
Doncs no, els autors del crim pertanyien a 4 grans clans residents a la mina i a Sant Roc, segons explica el rotatiu. La família de la víctima va buscar venjança més enllà dels detinguts, a familiars de diferents generacions, i va aplicar la llei gitana segons la qual un mort es paga amb un altre mort. Les alarmes havien saltat a diferents comissaries i administracions i fins i tot es va crear una taula de coordinació des de la Generalitat per treballar-hi amb la màxima urgència i amb un silenci total de les estratègies que seguien. Als 3 mesos d'estallar el conflicte, algunes famílies van poder tornar, segons explica el rotatiu, i d'altres ho van fer per Tots Sants. Els darrers en normalitzar la situació han estat els peluos, que han pogut tornar-hi a la mina, tots aquells que no tenen un parentiu directe amb els agressors. A Sant Roc, on eren la majoria, han pogut tornar-hi tots. Precisament del tema n'ha parlat aquesta setmana l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, al Badalona Matí, de Ràdio Ciutat. Segons va afirmar, el barri ha tornat al clima de tranquil·litat i s'hi respira pau. Un tema que, segons Sabater, s'ha dut amb total discreció i eficàcia, tal com requeria una qüestió d'aquestes característiques. És un tema que ha demostrat la capacitat de contenir i de mediar i d'aconseguir que un problema que hagués pogut ser un problema molt més gran no ho fos. I ho poden corroborar també les persones que treballen i viuen a la zona, que hi ha un clima de pau en aquest sentit que és molt favorable.